Un sofà a partir d'una antiga finestra de fusta o un moble gràcies a uns prestatges antics són algunes de les propostes que una quarantena de dissenyadors, entre estudiants i professionals, han posat damunt de la taula en el marc de l'enrenou de mobles, una activitat emmarcada dins de la 8a jornada de prevenció de residus que acull la ciutat de Reus. Els participants han de construir en 7 hores un nou disseny partint de les deixalles que ha facilitat l'Ajuntament de la ciutat. Ens estem fent un moble diferent a través d'una estanteria i a més hem afegit diversos materials més que hem anat trobant, com potes, com un plafó de plàstic, cartró. Hem anat afegint diferents materials que hem trobat. I ja tenim una mica la idea, hem fet uns dibuixos, uns esbossos i posar-se a treballar, bricolatge. Segons els dissenyadors, el més important d'aquesta activitat és ser conscient que hi ha material en desús que encara pot ser aprofitat. Perquè a vegades llancem coses que ens poden ser, que amb una mica d'imaginació es poden reutilitzar. Això val per mobles, tant com per electrodomèstics, com per qualsevol altra cosa. Aquesta activitat forma part de la 8a jornada de prevenció de residus que ha centrat part del seu temps en la creació i gestió d'instruments econòmics per generar menys material en desús i al mateix temps afavorir les polítiques mediambientals a les ciutats.